Com cada any, la plaça de l'Església de la Garriga ha acollit la tradicional cantada de caramelles realitzada per la coral L'Aliança i l'Escolania Parroquial. La plaça s'ha omplert de gent que volia escoltar aquest repertori propi de la Pasqua. Per la coral centenària, la cantada s'ha iniciat a quarts de 10 del matí i ha recorregut diferents punts del municipi. Nosaltres tenim un espai dedicat a l'Aliança, que és on havia hagut sempre el monument a Claver, i per tradició sempre anem a cantar primer allà, a tres quarts de 10. Després venim a l'església i cantem quan s'acaba la missa de 10. A continuació hem anat a cantar pel carrer dels Banys, uns establiments que ens donen suport i tal, i a continuació ja hem acabat en el monument a Claver, aquí a la plaça de Can Dax. A banda de les caramelles, la coral també ha inclòs dins el seu repertori algunes sardanes i cançons tradicionals catalanes. Al finalitzar la cantada han rebut la mona de part de l'Ajuntament amb aquest cistell i des del balcó s'han fet arribar ous de Pasqua per a tots els cantaires. De fet, antigament el consistori els entregava un xai, d'aquí el nom del dinar de germanor que encara avui es celebra. Igualment fem demà un dinar de germanor dels cantaires, que és, en diem el dinar del xai, i l'Ajuntament col·labora amb una subvenció especial pel dinar de demà en comptes d'aquell xai que ara el comprem quartejat ja. Les caramelles de la Garriga són un dels actes més emblemàtics de la Setmana Santa i és que fa més de 100 anys que es canten coincidint amb el diumenge de Pasqua.